Hola, què tal? Benvinguts a Vincles. Hola, què tal, Estel? Bones. Benvinguda al podcast Vincles. Gràcies. A veure, ets meva cosina, així que no et puc definir. Bueno, puc definir, però m'encantaria que em posessis una mica en context a les persones que ens estiguin veient, ens escoltin, de qui és l'Estel Sampere. Vale. L'Estel Sampere és una dona que és mare i a part té un projecte personal que va encarat a l'acompanyament de persones en el seu camí de vida. I ho treballo molt des de la sanació energètica, el xamanisme, la canalització i, bueno, una miqueta treballo amb les energies, amb les ànimes i bueno, ho porto des de dalt, ho baixo a la terra. Bàsicament això. Per què el xamanisme? Perquè el xamanisme permet connectar-te als mons subtils, als mons que no pots veure des dels ulls. El xamanisme es treballa des del cor, des de l'ànima, i és una obertura, és una porta a conèixer des d'un altre lloc. Estem molt acostumats a treballar des de lo material, a creure en allò que veiem, però realment el xamanisme t'ajuda a connectar amb allò que no es veu des dels ulls, des d'allò que no és lo material, no? El xamanisme és una eina que t'ajuda a anar més lluny, més endins, i t'ajuda a treure capes de la ceba per deixar anar i d'alguna manera connectar amb qui tu ets a nivell essencial, a nivell genuí, deixant anar doncs, els apegos, les vergonyes, les pors i tot allò que ens han anat dient al llarg de la nostra vida que et desconnecta de qui tu ets. El xamanisme és una eina fantàstica que d'alguna manera molta gent encara no coneix o es té una idea equivocada, però realment és una eina de llum. Jo la utilitzo sempre com per poder buidar aquelles energies més denses que et limiten, que no et deixen caminar amb la fluïdesa i des de qui tu ets, perquè t'arribi una energia nova i poder treballar i viure i caminar el teu camí de vida des de realment qui tu ets. Ens has dit que és poc coneguda. Com va arribar a la teva vida? El xamanisme va arribar perquè jo tenia una mestra, una amiga, la Mercè de Llum i Consciència, que em va ajudar moltíssim quan encara jo no havia fet res de treball personal. Em va ajudar moltíssim. Jo anava a veure amb ella a canalitzar-me. Llavors, jo ja feia coses, feia reiki o feia coses de meditació, coses amb pèndols, però era una com que no acabava d'integrar en mi perquè encara no tenia ni cap referent que em pogués ensenyar. Llavors ella va començar a fer el curs de xamanisme, que era 9 mesos de curs, i em vaig apuntar. Va ser just quan va néixer la Queralt i la veritat que va ser doncs, un descobriment perquè va donar com molta llum a un procés que jo estava visquent que havia sigut la mort del meu pare. Llavors, a partir d'aquí, jo vaig baixar el meu projecte personal, Extramurs molt conscient, i el xamanisme va ser el que em va ajudar a impulsar el meu projecte personal, que encara el porto a terme, ja fa 8, 9 anys, gairebé 10 anys. Quan hi ha una mort a una família, ho veiem com algo horrorós, ho veiem com algo molt lleig, realment, perquè a nivell social no estem acostumats a treballar i a viure des de l'amor. No? El que és l'amor, no ens ensenyen a conviure amb l'amor. Llavors, amb la mort del meu pare, van començar a aparèixer com molts interrogants i jo sabia que hi havia alguna més que m'ajudaria, a part de portar-ho, a poder connectar amb ell. Pot semblar molt boig, no? Però jo sabia que hi havia alguna més
que m'ajudaria a tirar endavant aquest dolor. Llavors, des de la part més holística, la part més espiritual, doncs sí, d'alguna manera em vaig donar com el permís de poder-me acompanyar a mi i des d'aquí acompanyar també altres persones. O sigui, la mort del meu pare va ser com una revelació en obrir-me en el món espiritual, anar més enllà. Sí? Una miqueta va ser un detonant, però en positiu. Va ser algo com molt dolent a nivell familiar, perquè es va trontollar molt tot, no? Però a nivell particular, individual, doncs, ara ho puc viure com una oportunitat. D'aquí va sortir Extramurs? Sí. Extramurs, just quan el meu pare va morir, jo vaig començar amb tot el tema espiritual i holístic, em vaig quedar embarassada de la Queralt, i llavors la Queralt va néixer fora de l'hospital, al pàrquing de l'hospital, i una infermera, una doctora em va dir: la teva filla és una nena extramurs, ha nascut en un lloc indeterminat. I va ser com, uau, aquest nom és un lloc indeterminat, un lloc fora d'unes parets, no? Tant la mort del meu pare com el naixement de la Queralt va ser algo com molt revelador, i llavors és quan jo ja vaig entendre que la meva eina aquí a la Terra, com a avatar de la Terra, com a personatge d'estel, no? La meva ànima tenia la crida de poder ajudar a la gent des de la part espiritual i holística, i que el meu projecte es diria Extramurs Món Conscient, perquè havia pres consciència del que volia la meva ànima. Sí? Què podem trobar a Extramurs, doncs? Extramurs, en un principi, Extramurs ha anat evolucionant amb els anys. Al final les persones, o sigui, els projectes personals evolucionen igual que les persones, sí? Jo vaig començar amb Extramurs, vaig muntar una botiga on hi havia on venia coses, pedres, coses espirituals. Llavors hi havia una sala al mig on fèiem ioga, i recordo que hi havia un pati, al fons del pati hi havia una cova, i allà dintre jo feia les meves teràpies, feia el xamanisme, feia el reiki, feia les canalitzacions, però era com algo com molt amagat. O sigui, al final el que jo oferia de cara a la gent, de cara a la societat, era una botiga. I a partir d'aquí la gent que estava com més oberta li podia explicar que jo feia de canalitzadora, que feia de xamana, que era com bruixa, però clar, no tothom que venia, i jo segons el que jo veia podia explicar-ho o no. Sí? Llavors, a mesura que anava passant els temps i he anat evolucionant i he anat integrant en mi Extramurs, el tema espiritual, el tema holístic, m'he anat obrint. Tinc la meva pàgina d'Instagram, Extramurs Món Conscient. Que la posarem a baix. Vale? I anava fent publicacions, anava fent escrits. Llavors em vaig començar a gravar. Però sempre parlava de coses com molt lights, perquè no es veiés massa. Perquè, clar, jo tenia com aquella por irracional que les bruixes se les cremava a les places dels pobles abans, no? I no ens oblidem que al final tenim un inconscient social que no és d'ara, sinó un inconscient social que ve dels antepassats, no? I al final és una cosa que les dones, això ho hem viscut, les dones que hem sigut les curanderes, les tarotistes, les mèdiums, totes aquestes coses, al final ha sigut una cosa que ha estat molt capada. I abans les cremaven, no? Els tiraven pedres. Llavors, jo poder superar aquesta por del què diran i els judicis externs ha format part de la meva evolució. Llavors, per això vaig començar a publicar cosetes amb escrits, fotos que no sortia jo, i bueno, a mesura que ha anat passant el temps, m'he anat gravant, he anat fent canalitzacions en viu, he anat parlant de xamanisme, m'he gravat tocant el tambor xamànic, he anat donant una miqueta més d'obertura. Ara, vull dir una cosa, m'agradaria poder fer directes canalitzant a la gent. És una cosa que tinc pendent, que encara haig de treure aquesta capa de seda, però en ello estoy. Una persona que és xamana, que defineix-m'ho. Per una persona que no ho hagi sentit mai, per saber realment
què fan? Un xaman és una persona, una xamana, és una persona que té un estil de vida. I estem parlant d'un estil de vida a la manera de viure la vida, de sentir la vida, de sentir, més que de veure, més de sentir, no? La comprensió pròpia, sobretot de les emocions pròpies i les emocions dels altres. Un xaman o una xamana entén que fora del que és la racionalitat hi ha un cor i una ànima que té un camí a seguir. Llavors, entenem que jo em puc sentir malament, per exemple, en un moment donat, puc estar en un centre comercial i sentir-me malament perquè m'impregno de l'energia del lloc. Ara estem en un entorn natural i estem en un lloc que l'energia ens acompanya. Tenim aquí la nostra pedra, tenim els arbres, tenim els ocells, tenim la natura. I aquesta energia és una energia bonica. Però potser vas al centre d'una ciutat, a un centre comercial, i no saps per què, però et sents malament. I una persona que és xamana entendrà que no és algo casual. Entendrà que hi ha una energia global de tota la gent que està en aquell lloc, no? I cadascú té el seu paquet i els seus temes pendents, les seves energies enganxades, i tot això, com que estàs obert als mons sutils, un xaman també ho percep. Sí? Llavors, què passa? Que saps que allà no hi pots estar. Surts d'allà, et fas una miqueta així, com que aquell que no et veu, et neteges una miqueta i surts. Jo, per exemple, estic en un centre comercial o estic al centre d'una ciutat i em puc trobar molt malament en el sentit que em dóna ganes d'anar al bany. Em trobo de panxa molt malament. I abans pensava, ostres, què em passa? Em poso nerviosa la gent, em poso nerviosa perquè no trobo la prenda de roba que jo vull. Però després, quan connectes i quan treballes tot el tema de xamanisme, te n'adones que vas impregnant d'energies que no són teves. I si són energies que són deficitàries, doncs et sentiràs malament. Al final el cos parla. Tenim una intuïció. I l'indicador més gran és el nostre cos. Llavors, tu estàs en un entorn o estàs parlant amb una persona i t'estàs trobant malament i diràs, què em passa? I potser pots pensar que és algo teu, però no, t'estàs donant compte que l'energia d'aquesta persona no està ressonant amb la teva energia. I aquí ja com t'impregnes, sí? Llavors, si connectes amb el que és aquest món més sutil, amb el teu cos i la teva emoció, te'n dones compte que no és algo teu. Llavors t'has de protegir. Has de... Vale, què em passa? Ve d'aquí això. Potser estic tenint una conversació que és algo més banal, algo que és una crítica cap a algú, és algo... I això també afecta, perquè nosaltres quan treballem sempre molt des d'un lloc del no judici. És igual que una persona siga X, Y o Z. Estem treballant amb ànimes, sí? I entenem que cadascú, cada persona, cada avatar, cada personatge que viu a la Terra, doncs té unes assignatures i ve a fer una sèrie de coses i al final te n'adones que potser aquesta persona està fent alguna cosa que no està bé, però real és que no estigui bé, és que és el que li toca fer en aquell moment com a ànima per evolucionar, sí? Llavors, què passa? Te n'adones que de les ressonàncies, tu ressones més amb unes certes persones i amb unes altres persones no ressones, a nivell energètic, no a nivell ideològic, sinó a nivell energètic. Llavors, a partir d'aquí, quan tu ja saps això, com a xaman, com a xamana, dius, ok, no et jutjo, entenc que la teva energia doncs no ressona amb la meva. Podem estar una estona parlant, però després agafaré, marxaré i sé que m'haig de netejar. Haig de fer com una límpia, jo els dic fer una límpia, no? I justament a totes les persones que em venen a veure, que els faig sessions de sanació energètica a nivell xamànic, sempre quan acabo la sessió, una de les medicines que els recomano és avui, si t'has de dutxar o demà al matí, una dutxa amb sal. Et refregues tot el cos des del coll fins als peus com si et fessis un peeling amb sal, si pot ser gruixuda o amb sal fina, és igual, amb intenció de netejar-te, perquè la sal és una gran netejadora. Llavors,
així és una forma com de et neteges i et tornes a blindar. Sí? És una cosa amb molts perjudicis. Bueno, és una cosa que portem integrats tots, perquè tots som ànimes, no? Sí. Portem integrat. És una cosa que cada cop hi ha més coneixements, però tot i així, per què aquests tabús, aquesta por en posar-ho a la llum, no? Que tu deies, és que jo parlava petit, amb segons qui sí, amb segons qui no, perquè si no hi ha aquests... Clar, el tema és que estem acostumats a que tot el que ens creiem, primer ho hem de veure. I amb un tema espiritual, amb els temes holístics, és creure-m'ho, confiar per poder-hi veure. Ens han ensenyat des de petits que a nivell social tot ha d'estar provat i controlat, sí? O sigui, a l'escola ens ensenyen que les mates 2 i 2 són 4 i això és així, no? I és així perquè ens diuen que ha de ser d'aquesta manera, no? D'alguna manera, tot el que és em posaria potser en temes com més complicats, però tot el que són els temes espirituals, holístics, et donen moltes pistes de com pots funcionar a nivell vital, sí? Llavors, què passa? Que vivim en una societat on el control ve des de fora i estem encasillats a viure d'una forma determinada, sí? Llavors, què passa? Que també tot el tema espiritual també porta molt un cuidado, potser a nivell d'alimentació, potser a nivell de forma de vida, estil de vida, que a nivell social potser distancia molt del que realment es vol que visquis. Llavors, la gent desconfia perquè no ho pot veure. Però sí sentir, Estel. Però és que la gent, és que quedaria molt malament de la forma que ho diria, no? Però és que la gent, entrar cap a dintre, fa mal. Conèixer les teves pors, les teves vergonyes, reconèixer-les, fa mal. Perquè és més fàcil posar el foco a fora. I em sento d'aquesta manera perquè aquest m'ha fet això. I em sento d'aquesta manera, o faig les coses d'aquesta manera, perquè els meus pares em van dir en el seu moment que era no sé què, i ara quan soc adulta o soc adult, doncs segueixo tenint aquesta ferida i no tiro cap a dintre. Segueixo ficant el foco cap a fora i em permeto criticar sense, primer de tot, observar quina és la meva part de responsabilitat davant de tot això. Quan fas un treball intern, quan vas cap a dintre, perquè sempre totes les persones que treballem amb els temes espirituals i holístics diem la sortida és cap a dintre, no cap a fora. O sigui, saber les respostes del per què tu estàs actuant d'aquesta manera, què és el que vols per tu en la teva vida. O sigui, tenir un pensament crític cap a tu mateix i cap a el que és exterior, perquè no tot és blanc o és negre, hi ha molts matisos. I tu pots viure la vida d'una manera o pots viure la vida d'una altra manera en base al que tu necessites per tu, sí? Llavors, mirant dintre fa malet, però s'ha de ser valent. Prendre consciència, a vegades, té un preu. Perds persones en el camí de vida, perquè ja per ressonància ja no esteu en el mateix camí, no esteu en la mateixa ressonància. Pots perdre una part de la identitat teva, perquè tu et penses que tu ets... És que jo soc no sé què. És que jo no soc així. És que jo soc d'una altra manera. M'han dit que soc una persona... Mira aquesta... Des de petita, per exemple, una nena vergonyosa. Mira la nena aquesta que callada és. Mira-la, que sosa. L'etiquetita. Sí? Llavors, quan vas fent gran, et vas creient que ets una sosa i segueixes sent una sosa. Però, quan fas un treball a dir realment soc sosa? Vaig a mirar-m'ho. Vaig a fer teràpia. No només teràpia a nivell psicològic, que també és molt important, superimportant, sinó també em vaig a mirar-me aquests apegos, vaig a mirar-me aquestes pors d'on te'n venen. I vas cap a dintre. I a nivell energètic treus coses, verbalitzes coses, i dius, però és que realment jo no soc així. Jo soc una persona, no soc sosa, soc una persona tímida, necessito potser els meus temps com per poder-me relacionar amb una persona que no conec, em dono els espais, em dono els temps, i fins que no acabo de prendre confiança amb l'altra persona, per exemple.
et treus aquesta etiqueta, et relaciones des d'un altre lloc amb tu mateixa, no tan cruelment, no tan durament, perquè estem acostumats que el discurs intern és molt, molt xungo, o sigui, som els primers pitjors enemics, som nosaltres mateixos amb nosaltres mateixos, Sí. perquè al final es crea una expectativa del que hem de fer, perquè socialment has de ser perfecta, i sobretot quan ets dona, o sigui, has de ser dona, has d'estar guapa, has d'estar prima, has d'estar sense bigoti, has de ser una dona d'èxit, has de ser una bona ama de casa, una bona esposa, una bona mare, i entrem en temes aquí que començaríem a estirar i penses, bueno, haig de ser tantes coses que potser no em ve de gust d'aquesta manera, em ve de gust ser d'una altra manera. I decidir per mi mateixa que potser no vull ser mare, potser no vull ser una bona ama de casa, potser no em vull dedicar. Quantes persones tenen una plaça fixa funcionària i se n'adonen que no vull això. Jo vull, doncs, un acompanyament a persones en el seu camí de vida, per exemple. I això socialment està mal vist. Segurament, tinc una amiga que li ha passat, ha deixat la seva plaça funcionària per dedicar-se a les teràpies naturals. O sigui, a nivell familiar, el que això li ha costat a ella és sanar-ho. Perquè el judici i l'expectativa dels altres fa que tu entres en segons quines pors, no? Això pots mirar-ho com, hosti, quina putada m'està fent la meva família, o pots veure com una oportunitat per canviar-ho. O sigui, per assegurar-te, per confiar en tu mateixa i amb la teva paraula i amb el teu discurs intern i amb la teva ànima. La teva ànima té aquesta crida. Sí. Però com pots saber el teu camí de vida? Treballant-te, anar de dins i preguntar-te a diari què necessites. A diari i en cada moment. No oblidar-te. Pensem una cosa. Jo treballo molt amb el que és la nena interior i el que és el tema de l'ego. I el tema de l'ànima, sí? Podem parlar-hi. El tema de l'ànima podem dir que té una veu interna que t'afiança. O sigui, el que penses t'acompanya amb l'emoció. L'ego és com una iaia parlanxina que sempre et dirà easy. Imagina que tens la teva típica iaia a casa que té molta por que et passi alguna cosa i li dius, mira, iaia, me n'aniré amb cotxe, me'n vaig fins a Lleida amb cotxe? Vols dir, nena? Vols dir que vigila la carretera, amb l'hora que és, vigila que ara potser les carreteres estan gelades, m'invento. Aquest és un ego que sempre et dirà easy. I això transportat a tots els àmbits de la teva vida. Que això són les pors. Aquests easy són les pors infundats per un ego que s'inventa una història, una pel·lícula que realment és que és irreal. Perquè del que realment el teu ego es pensa que passarà a el que realment és zero. Te'n dones compte de, hòstia, tanta moguda per res. Perquè és que realment no ha passat res. He arribat a Lleida, i he baixat i m'he ficat la música en el cotxe i he estat ben feliç. Vale? Llavors, la veu de l'ànima és una veu que t'afiança, que t'acompanya, que s'assegura, que està segura, que et diu sí, aquest és el camí. I és el tema de l'ànima t'acompanya amb la intuïció, no? És com aquella certesa que saps que no saps perquè ho saps, però ho saps, sí? I llavors, què havia dit més? L'ànima ja he dit, aquí ja no me'n recordo. La nena interior. La nena interior és una part de nosaltres que d'alguna manera té molt a veure amb la veu de l'ànima, però et parla molt dels desitjos. Si tots poguéssim fer un exercici ara mateix, i tu que estàs veient el podcast, ho pots fer. Si tu tanques els ulls i et visualitzes tu de petita i et mires, veuràs si la teva nena interior t'està mirant o no. Potser està enfadada, perquè no l'estàs escoltant. Potser està contenta, perquè el que estàs fent en el teu camí de vida és el que ella vol. És aquella part teva creativa, infantil, que quan ens fem adults ens desconnectem. I quan estàs tan desconnectada és quan estàs tan deprimida i quan la vida pesa. Llavors, quan fas una feina amb la nena interior i li preguntes com estàs, estic aquí per acompanyar-te, perquè al final les úniques persones que et salvaran el cul en aquesta vida ets tu mateix. És que no hi ha res més.
les altres persones que venen al teu camí de vida són acompanyants, sí? Llavors, quan estàs treballant amb la teva nena interior o amb el teu nen interior i quan, per exemple, estàs en una feina i tu sents que hi ha alguna que dius em fa per anar a la feina o estic a la feina i estic... que no hi ha alguna que no t'acompanya. Tu li preguntes a la teva nena interior tu estàs content amb la feina que estic fent? I ella et dirà sí o no. Si és no, és aquesta part de desconnexió que tu tens amb tu mateixa. I si li preguntes a ella què és el que necessites, doncs potser a nivell laboral no estàs bé, però fora del que és el nivell laboral, pots fer... Què puc fer per tu perquè aquests moments de nivell laboral que no estic bé et nutreixin? Doncs potser és apunta't a classes de ball, m'invento. No, sí, fer el que... Pinta. Llavors d'aquí l'estàs nutrint i des d'aquí et nutreixes a tu mateixa. Perquè nutrir la nena interior és cuidar aquella part de tu que anhela caminar la vida des d'una part alegre, des d'una part fluida, des d'una part feliç. Sí? Aquesta és la nena interior. Aquests són els 3 punts que t'ajuden a saber si estàs anant per un bon camí o no. Tema de miralls. Sí. El que no t'agrada de l'altra persona és el que no t'agrada de tu mateixa. No. Vale, pues explica-m'ho perquè jo de vegades